Vols que la teva participació a Fira sigui tot un èxit? Utilitza aquestes tres eines que tens a disposició per millorar la teva notorietat i visibilitat i potenciar la teva capacitat de negoci. No esperis que els clients vinguin a tu. Actua proactivament i comunica'ls la teva presència a l'esdeveniment utilitzant les invitacions electròniques. Convida tota la teva base de dades amb aquesta eina gratuïta. Des de l'àrea de l'expositor podràs personalitzar les teves invitacions, enviar-les per correu electrònic i saber qui s'ha acreditat al saló. Vols aparèixer en una de les pàgines més visitades del web? No perdis l'oportunitat de reforçar la teva presència al nostre catàleg en línia. Avança les teves novetats, promociona els teus productes i actualitza la teva informació de contacte. Mantindràs la visibilitat del teu negoci i productes fins i tot mesos després de l'esdeveniment. Estàs cansat de gestionar targetes de visita? Utilitza la tecnologia mòbil per escanejar les acreditacions dels visitants amb el servei Lead Retrieval. Converteix clients potencials en oportunitats de negoci, en temps real. Els leads escanejats es sincronitzen al moment i ofereixen un seguit d'estadístiques que et permetran segmentar i contactar de forma intel·ligent amb els teus clients. Descobreix aquesta i altres eines a l'àrea de l'expositor i treu el màxim rendiment a la teva inversió. El teu èxit és el nostre objectiu.